La presentació s'ha acompanyat d'una passejada sonora pel carrer 31 de desembre de Ciutat, guiada pel catedràtic Francesc Daumal, un autèntic caçador de sons. Els idiomes de les ciutats són molt específics. Hi ha una campana que sona, però per nosaltres té un significat. De la mateixa manera que els sons dels nostres eh, familiars ho eren importants per nosaltres, el paisatge sonor d'una ciutat és molt important per a la gent que viu a la ciutat. Tot i la creixent oferta de centres auditius, degut a que el nombre de persones amb deficiències ha passat del 5 a l'11% en els darrers anys, encara només una tercera part dels afectats per una pèrdua auditiva hi posa remei. En el món de la pèrdua auditiva encara existe por desgracia, mucho estigma, hay mucho reparo. Las personas que tienen pérdida auditiva y empiezan a notarlo, muchas veces tratan de dilatar la solución a ese problema. Des del seu nou centre a Palma, Aural assegura que intentarà combatre aquest estigma, entre d'altres amb una sala experiencial, a la que descobrim que els sons aguts de la natura, com els ocells, són dels primers que es perden. Entenem el món a través dels seus sons. Per això, Daumada és molt crític amb l'ús continuat d'auriculars. Els joves que porten auriculars tenen un perill, i és que no senten el món tal com és, només senten allò que volen sentir. Això vull dir que la persona que va amb auriculars mh, hauria de fer-s'ho mirar.